L'increment del preu de l'energia i la inflació estan dificultant la producció a moltes empreses. Per això, EVAI ha reactivat el seu grup de compra d'energia. L'objectiu de l'Associació d'Empreses de l'Hospitalet i el Baix Llobregat és que les societats del grup que tinguin més poder de negociació del preu de l'electricitat i el gas per aconseguir també rebaixes. De moment ja s'han adherit més de 60 empreses industrials i d'altres sectors. Les empreses es poden sumar a l'agrupació fins al setembre. Des d'EVAI també han aprofitat la presentació d'aquesta iniciativa per reclamar a l'administració facilitar l'accés a les tarifes d'alta tensió a les pimes catalanes. De poder ajudar que les empreses vegin reduït el cost de l'energia a les seves factures. Si és energia i gas. Poques empreses tenen gas, però les que tenen és un cost important per elles. I qualsevol, acció per part nostra que les ajudi a coordinar-se i a buscar solucions per estalviar. Les empreses catalanes són les que paguen l'electricitat i el gas més car de tota Europa i això es deu a que tenen més dificultats per accedir a tarifes d'alta tensió i d'alta pressió, pel que creiem que s'ha d'avançar per solucionar tot això.